que s'acabin les imposicions. Aquest és de veritat el millor homenatge. Independència! Aquest, el de construir un futur de llibertat, el de construir uns països catalans lliures i socialistes, construir una terra lliure, és el millor homenatge que podem fer als màrtirs de 1707. Des d'aquí us emplacem a no defallir com ells en el combat per la llibertat d'aquest poble. Visca els països catalans lliures i socialistes! Visca la terra! Visca, visca, visca! Visca terra lliure! Visca, visca, visca!